Els 200 treballadors de la clínica Bellver de Palma podran començar a cobrar l'atur a partir de dilluns. Han denunciat el grup UCO per acomiadament tàcit i avui han abandonat definitivament el seu lloc de feina. A l'edifici de la clínica Bellver, però, hi continua treballant una altra empresa especialitzada en ressonàncies magnètiques i que tem pel seu futur. A les 12 del migdia, els 200 treballadors de la clínica Bellver han posat punt final a la seva vinculació laboral amb l'empresa. Acaba així la primera part d'un conflicte que comença amb el desallotjament dels darrers pacients. Els treballadors han denunciat el grup UCO per acomiadament tàcit. A partir de dilluns podran recollir els papers de l'atur i la seva lluita continuarà als jutjats. Els treballadors, que era el que ens preocupava, ja estan protegits i a partir d'aquí serà l'administració qui cerqui les responsabilitats dels empresaris que puguin tenir qualque responsabilitat. Però això serà jutges que ho decidirà. Dins la clínica, un aspecte desolador, sales abandonades i les restes de 15 dies d'agonia. Hi ha, però, una ala de l'edifici que continua, així com pot, activa. Aquest és un dels millors aparells de Mallorca, pertany a l'empresa Ressonància Magnètica Balear i treballa per la sanitat pública i la privada. Tenen un contracte de lloguer fins al 2020 amb els propietaris de l'edifici, el grup Femenia, i ara no saben quin futur els espera. Ni los actuales inquilinos ni, no nos han dicho formalmente nada, que probablemente nos desalojarían, que no lo sabíamos, entonces no sabemos nada, por ahora tenemos pacientes citados, vamos a intentar trabajar con la normalidad que nos permita las circunstancias que estamos viviendo. La gestió d'aquesta clínica, des del desembre de 2008, està en mans del doctor Onofre Alba i la seva família. Els sindicats asseguren que no és el primer tancament que provoca i denuncien que està intentant obrir una residència a Menorca.